A Sant Gervasi, el passat dissabte 10 de juny, es va realitzar la caminada Radars, un recorregut a peu per la plaça de Mañé i Flaquer, plaça de Joaquim Folguera, plaça Adrià, Mercat de Galbany i plaça de Cardona, que va servir per donar a conèixer el projecte Radars i poder establir contacte directe amb els veïns del barri per tal d'informar-los i explicar-los la importància d'aquesta iniciativa. El projecte Radars és un projecte d'acció comunitària que va dirigit sobretot a les persones grans del districte, bueno, dels barris que tinc aquí apuntats. Llavors, intentem preveure situacions de risc i situacions de solitud no volguda. El projecte Radars és una xarxa de persones professionals, veïns, comerciants, tota la comunitat del barri, per vetllar del benestar de les persones grans. La comunicació entre tots ells és imprescindible per poder actuar d'una manera ràpida i efectiva. A través de trucades telefòniques als voluntaris, activen un mecanisme per detectar situacions de risc i situacions de solitud no volguda. El problema entre l'edat i la salut s'incrementa el problema, no? Entonces, gente que vive sola, gente que no, aunque no viva sola, siente soledad, que es uno de los objetivos del proyecto, participar un poquito, intentar prevenir esta soledad no deseada. Gente que necesita muchos cuidados en domicilio y que no tiene posibilidades de conseguirlos por ningún medio, ni ningún medio económico, ni familiar, ni social, y un poquito es coordinar todas estas situaciones y buscar un recurso lo más adecuado posible a cada situación. Ha anat molt bé de posar el radar, perquè d'aquesta manera la comunicació entre la gent del barri ha sigut més efectiva. Sant Gervasi actualment és el barri de Barcelona que té més gent gran de més de 80 anys que viuen sols. Aquesta problemàtica social fa que Radar sigui un projecte d'acció comunitària imprescindible pels nostres barris. I amb la caminada, on van participar entre 90 i 100 persones, va servir per poder intercanviar experiències, coneixements i consolidar una xarxa de voluntaris per poder fer realitat un benestar millor per la gent gran. L'acte va acabar a la plaça de Cardona, on els participants van poder escriure missatges en globus perquè aquests volessin i arribessin a totes les llars més necessitades.